Estrafolàrium. M'han dit que aquí són ràpids. A veure... Una ensaladilla, sisplau. Prou, ja n'hi ha prou. Aquí a Catalunya de l'ensaladilla russa en direm amanideta. Collons, que farem plorant Ramon Llull. Berga és la porta cap als Pirineus i quan s'acosta l'hivern, els mugrons s'enfilen pit amunt i les tites s'arronsen fins a ser poc més que una mongeta sobre una mata de pèl. Afortunadament, l'inspector d'homicidis, Alfred de Merda, coneix sistemes per a entrar en calor. Què fas així? Esperava. Ara no puc, reina. Només he vingut a buscar la coberta de la sala. Però què fas? És alguna cosa. No estiguis aquí plantat com un estaquiol. Tens alguna cosa? Ràpid! Què vols que faci? Ràpid! No sé, tens alguna cosa? Les ferides, Gràcia. Home, almenys que deixi de patir, no? I ara què? I ara què fem? Espera't, em sembla que tinc un pla força estudi.